Cal implementar aquesta zona de baixes emissions per una ciutat que el mateix Carles Garcia, el regidor d'Urbanisme i Mobilitat de Manresa, va dir que no érem una localitat molt contaminant? Doncs sí, cal implementar una zona de baixes emissions perquè hi ha un mandat europeu que obliga els municipis de més de 50.000 habitants a tenir una ordenança que reguli el tema de les baixes emissions. Per tant, Manresa, que té 80.000 habitants i és més gran de 50.000 habitants, necessita tenir una ordenança. Ara està aprovada inicialment, està en exposició pública, rebrem totes les al·legacions, les estudiarem, escoltarem a la ciutadania i a partir d'aquí prendrem les mesures necessàries perquè el que és evident és que no volem perjudicar a ningú, però sí que hem de fer esforços cada vegada més perquè tenim una emergència climàtica, perquè les ciutats estan massa contaminades i, per tant, hem de prendre mesures de tot tipus per baixar aquests nivells de contaminació que al final acaben perjudicant a la salut de les persones i generant morts innecessàries.